Escull un restaurant que facin els plats per emportar i porta'ls on vulguis. Això sí, fes-ho en vi català, d'origen i qualitat. Hem demanat un arròs amb botifarró, orella de porc i cigrons. És el que a Xàtiva se'l coneix com el passejat, perquè la gent el preparava a casa i el rematava al forn de pa del poble. Jo també me'l passejaré gràcies al takeaway. Aprofita els espais a l'aire lliure, unes estovalles, una ampolla de vi, una copa que pot ser de plàstic i mira quina taula tan xula que queda. Si no tens llevataps, també pots fer servir ampolles que tinguin tap de rosca com aquest, mira. I després tot ben net i recollit, eh?